Hola a tots i a totes. Com esteu? Us volem anunciar una bona notícia, i és que d'entre molts centres que s'hi han presentat, Maristes Champañat ha estat escollit per participar de Retotec Fundació Endesa. Per nosaltres és un nou repte per a Maristes Champañat. En aquest repte, a Retotec, nosaltres ens hi presentarem des de primària, concretament el curs de sisè de primària. I aquest audiovisual, d'alguna manera, el que vol és intentar explicar 4 o 5 pinzellades del que significa presentar-se a Retotec. Així doncs, comencem. Què és Retotec? Retotec és una iniciativa de formació que té com a finalitat contribuir i impulsar projectes educatius i innovadors que transformin la formació i l'educació dels més joves. Es plantegen reptes dirigits al personal docent i als estudiants de les diferents comunitats autònomes. L'objectiu és desenvolupar projectes tecnològics que puguin resoldre una necessitat real del nostre entorn, utilitzant tècniques de robòtica. Què és Retotec? Doncs és això, al cap i a la fi és intentar crear aquests projectes. I aquests projectes i aquests treballs són exposats al final de curs en un festival que s'anomena Retotec. Aquest festival Retotec Fundació Endesa és on s'anuncien els 17 guanyadors. Per tant, se seleccionen en funció de la seva originalitat, la seva justificació, la seva tecnologia que han aplicat i també l'estètica també es té en compte. Participar de Retotec consta de 4 etapes. La primera etapa és la formació del professorat, en la qual un servidor hi assistiria en un total de 60 hores. S'aprenen les tècniques que després s'han de replicar en el treball de l'aula. La segona etapa és el treball a l'aula, que és com un entrenament, amb totes les tècniques apreses de robòtica i amb tot el que s'ha anat fent a les formacions de docent, s'apliquen a l'aula per poder després passar a la tercera etapa, la preparació d'un projecte final. Aquest projecte final és el que es presenta mitjançant un vídeo i justificant-lo i en el Festival Retotec s'exposa i també s'anuncia quins han sigut els centres que han estat els guanyadors. Per tant, això, la formació del professorat consta de 60 hores en les quals hi ha 3 cursos i que a cada curs són 20 hores, en la qual es barreja la modalitat online i la modalitat presencial. Cada un dels mòduls té un objectiu, és conèixer sobretot els kits de robòtica i també conèixer tècniques de disseny i d'impressió 3D. Un cop es comença el treball a dins de l'aula, es facilita el material didàctic necessari per fer aquests reptes tecnològics a l'aula entre els mesos de novembre i març, perquè després ens porti cap a la realització d'un projecte final. D'aquests projectes finals de sisè se'n triarà un que ha de ser el més complet i que es pugui presentar al concurs. Llavors aquest projecte final s'exposa pel festival. Què implica això? Implica que 1 o 2 hores a la setmana haurem de treballar aquest projecte de Retotec i haurem de treballar a l'aula i aprendre totes aquestes tècniques. Després implica que haurem de tenir un seguiment en línia, tant a nivell grupal com a nivell individual, de com està funcionant tot això. Després s'haurà d'anar publicant l'estat de tots els treballs i s'haurà d'anar enviant aquesta informació a Fundació Endesa, però també nosaltres haurem d'intentar replicar aquests posts en els nostres mitjans i xarxes. I després caldrà escollir un projecte, que és el que ens representarà, i fer un vídeo tot explicant en què consisteix. Per tant, al Festival Retotec assistiran 8 alumnes, el grup que representi tots els altres, i 2 educadors, educadores que els acompanyaran. I res més, ens fa molta il·lusió començar això, també cal dir que ens fa una mica de respecte perquè no ho hem fet mai, però bé, com tot repte ha d'haver-hi aquesta incertesa. No sabem on arribarem i no sabem com ho farem, però sí que sabem una cosa, que en el camí
ens trobarem grans aprenentatges, aprendrem tant els mestres i les mestres com els alumnes, com fins i tot tota la comunitat educativa de la nostra escola. Així doncs, estem en contacte i rebreu més notícies més endavant. Moltes gràcies per escoltar-nos i ens veiem aviat. Que vagi bé. Adeu.